Bon dia, Euskitimers. Xispi, bon dia, què tal? Bon dia. Avui fas més bona cara, Hem dormit millor. Avui fem més bona cara tots dos. Hem dormit força bé. La colxoneta de la tenda de sostre estava com a punxada, aquests dies se'ns anava desinflant durant la nit, i vam decidir que faríem servir el crashpad com a matalàs. I la veritat, tot i que és un pèl estret, Molt bé. hem dormit la mar de bé. Bueno, la Cristina millor que jo perquè s'ha veritat, encarregat no és d'ocupar veritat. tota No la és tenda. No és Sí. veritat, no. 2 pams, per mi, 2 pams. Mira que sóc gros, 2 pamets. I res, hem fet una miqueta, estem fent aquí el cappuccino de rigor per arrencar el dia i serem a visitar avui Vitòria. Ja ho veurem, ens va encantar Bilbao, però Vitòria segur que ens depara moltes sorpreses. Un lloc molt recomanable. Hem estat la mar de bé. Vinga, comencem la nostra visita turística per Vitòria. Després d'uns petits metres per aquí al poble, sembla que entrem a la zona D. Casco Viejo, una escola infantil més xula. Doncs veure quines sorpreses i quines coses xules ens depara Vitòria. Bueno, hi ha la ruta dels murals, no sé si la sabrem trobar o no la sabrem trobar, però anirem fent tomets per aquí. Xino. Pintore Galea, tu. Vine cap aquí, anem a veure aquella casa que es veu tan xula. El carrer del pintor, tinc jo. Que xulo, tu. Ben bonic, Mola. Uai, quina xulada. No, vinc cap aquí, que hi havia la catedral i coses, tu. Això té pinta de biblioteca, no sé per què. La sensació que és rotllo biblioteca. Guapo, això. I punquis, tio, hi ha punquis també. Santa Cristina, no? Santa Maria. Santa Maria. Ah, sí, plaça de Santa Maria. En teníem prou amb una Cristina, no cal més. Però mira. Catedral. Més murals. Placeta. I la catedral. Està en reformes, tu. Catedral, que al principi era catedral i després també era una catedral militar, fortificada. I totes les campanes. Un senyor, el senyor Ken Follett. Sabeu qui és aquest, no? Escriptor mític, Habidos y por haber, actiu dels planes de la Tierra. I aquí, amb la catedral aquesta, es va inspirar per realitzar la segona part de los planes de la Tierra, Un mundo sin fin. Ken, how do you did it to imagine all these things you have in your mind? Res, tonteries meves. Doncs això és, que el senyor Ken Follett es va inspirar per realitzar Un mundo sin fin en aquesta meravellosa construcció, la plaça Borrolleria i les cases més típical, El Portalón, en diuen, molt xulo. És un restaurant. Anem a veure. Ajuntaments del món, apreneu de l'Ajuntament de Vitòria. Flama poder pujar aquí amb les cintes aquestes. Per la meva facitis plantar. Va molt bé. Sí. I aquests dies aquesta combinada. Sí, però la gent gran els hi va molt bé. I a mi també. Que hi ha postos que serà per escales, Bueno, estem al nucli medieval de Vitòria. Jo vull de ser festiu perquè està tot super tancat, hi ha molt poc moviment. Dubto una ciutat com Vitòria no tingui més vidilla. Mireu que no mola estar tombant per les Espanyes i trobar-te símbols de la terra, si és que gran d'estiu. Estelada everywhere. Ep, que no surto o què? No la veig. Aquí. Bueno, seguim tombant. I la Cristina, tio, troba una tenda i s'hi fot de cap, Si és que... En fi. Lloc típic i tòpic, Vitòria Castells. Qui no ve aquí i es fa el retrato que toca, no? Doncs nosaltres anem a fer el mateix. Impressionant aquesta plaça, Bueno, aquí tenim la plaça Espanya, tu. Amb l'Ajuntament darrere nostre, anem a l'oficina de turisme,
que ens donguin aquí un mapa, perquè al Google Maps tots els noms surten en euskera, tio, i porto un cagau. Si ja tinc poca retenció, només me faltava això. Sempre gravant a contrallum, Magneto. Carrer comercial, aquí. La Cristina està supercontenta. Esquitim mirant el mapa, Turista, xaval. fent de turisteo. Mira, els mòbils està molt bé, però on hi hagi un puto mapa, que s'aparti tot. Penya old school analògics, tio. Mapes. Plaza la Virgen Blanca. Què? Ara sí, Virgen Blanca. I anem a veure la catedral nova de... Què me'n dius d'aquesta zona amb la d'abans? Tot superdiferent. L'altre més puncarra, no? Hem vist algun puncarra autèntic, però d'aquells que bevia benzina. Estava fent un cafè amb llet, però de beure benzina. Sí, estava fotent una truita, Sí. A UPA. I ara aquí super de terrejada. Senyorial, tot blanc, llum, color. Allí tot era més grisós. Hi havia tot què hem dit, de palaus i de més. Però bueno, cosetes d'anar coneixent les ciutats. Sí, exacte. Catedral de Maria Immaculada, la catedral neogòtica, és la nova catedral de dalt, és la medieval i aquesta és l'actual. Aquí tenim l'Esquitim, fent de guia turista. Molt fàcil. Anem a veure els diferents palaus, entre ells el de Jurianea, que és on està el Lehendakari. Gasolineres de Dantes, tio, així. A Barna n'hi havia d'aquestes, així també. I això deu ser el parque de la Florida Parquea. Pues eso. Maitechu, ¿cómo viste esto? ¿Te gustó? Pues vamos a ver si encontramos los palacios, ¿no? Pues opa. Cadascú ens fixem amb lo nostre. Sí, cap problema, Aquí estem discutint el tema de style, dels looks i d'això. I es fa saber que aquí a Vitòria ja la gent ja té més bon saber fer i saber estar. A Bilbao es nota que diuen hasta que la mona se vista de seda, aunque la mona se vista de seda, mona se queda. Comparació amb el glamour i el saber fer que tenen la gent de Donosti. I aquí resulta que també tenen bastant. Jo com que no hi entenc, vaig fer però un drapaire. Mireu, quin detall. No gravis els mitjons. Mitjons del... És que li encanten. A la Cristina li encanten. A mi no m'agraden gens. Samarreta de traca. Pam. Always traca. I res, doncs veiem aviat a Ranxo, Ui, jardín públic. Anem a veure aquí el Palacio de no sé com. Palacio de Zulueta, de Belles Artes. Què me'n dieu? I aquí tenim el passeig dels palaus, que en deien. Aquí al Col·legi d'Abogats i a Jurianea. Aquí és on el Lehendakari, teòricament no, diu el Lehendakari. Què em sembla? I com es diu el Lehendakari? Oh! No és l'Iñigo Urkullu? O és Urkullu? Mira, xulo. Que guai, tio. Sempre que Palacio de Jurianea i aquestes coses, doncs mira, aquí ho tenim. Pot ser la casa dels invitats. Toma allà. Sí, mira, que ensenyes treballant. Ara el truco. Mira. Sí, espera. Eusko no sé quantos. I allí, mira, quin palau guai, tu. Museu de Belles Arts, aquesta. Què? Flipes, Disculpeu, però que no estava... I Manuel Pradal és el nou Lehendakari. L'Urkullu era l'últim. I és nou, això és de fa poc, de les últimes eleccions basques, que recordo que sí que és veritat que van parlar que serien bastant simptomàtiques del que podria passar a Espanya, etc. I bueno, doncs això. I Manuel Pradales, perquè ho sepáis. Sí. Un tema del que no s'ha parlat és de les ortigues basques, Flipa tulipa el que piquen, L'altre dia, allí amb la furgo i no sé què, vaig tenir un traspiés i just a darrere hi havia unes ortigues. Uah! Muérete camión, tio. Quina cuissó. Survivor, tio, soc un Survivor. Pues bien, veníem de la calle Diputació Foral, evidentment, al Palau de la Diputació. Que és que... 2 i 2, 4. I anem fent el tomet així, i em sembla que d'aquesta manera pràcticament acabarem per finiquitar la nostra visita a Vitòria. Que vulguis que no hem vist tots els raconets indispensables.
i la meva fàcil és plantar. I el cansament de tots aquests dies ja comença a fer mella o a deixar la seva marca en català, la seva empremta. Molt bé, carinyo, molt bé. Si és que no podria anar sense ella. Quin gran invent. Ara que no funcionin, ¿en serio? No jodas, tío. Mira l'altra. Hola, tío, no funciona, hijo de puta. ¿En serio? Gran invent, jo aquí donant això i aquesta no funciona. Madre mía. Les altres de més amunt. Palacio Montermoso. Anem a treure el cap a la muralla. Allà. No, la muralla diu cap allí, xispi. Cap allà. Però allí 140 metres, eh? Bueno, va, quin vols anar? Tu allà? Cap allà. Perquè si no m'ho sentiré dir, ja ho veuràs. Ah, una cosa guai. Tots els museus, com aquí i tal, estan oberts, gratuïts. O sigui que val la pena. Si veniu amb temps i de més, no deixar-vos perdre per quins aquests meravellosos palaus, perquè està ple de palaus i us puc assegurar que des de fora molen, doncs de dintre flipa-tolipa. Un altre dia que vinguem amb més temps segur que ens hi entretenim, perquè com que ens agraden aquestes coses, doncs això. Muralles de Tarragona, cinturón de los romanos. Ah, que Reus no tenia de muralles. Doncs aquí tenim el Museu Viva. Bueno, aquí tenim el Viva, Museu d'Arqueologia i dels naipes, sí, de les cartes. Ara, justament, les 2 i 2 minuts passant per davant i és l'hora que tancaven. Però, bueno, així tenim l'excusa per tornar a venir. El Sant Juan de Guadaluche. Gastaluche. Gastaluche. Guadaluche, diu. El frontón de... El frontón de Guernica, què més? Què més? El museu aquest de naipes. Els naipes. Què més? I poca cosa més, eh? Ui, aquell senyor que hi per terra. Molt coll, sense la mà. Oida. A veure, que si es pot donar un cop de mà. Estan trucant a l'ambulància. Jolines. I puncar les boles. No? I hem tirat recte? No hem fet res més? Tio, portem aquí una desvalijada guapa. No trobem el cotxe. Hem dit, enviam-nos a la localització. No, no cal. No cal. Són 2:45, tenim una gana de por i ara, doncs aquí als suburbis de Vitoria. Todo bien. Saps? Si més quan tens molta gana. Ei, és que m'he despistat. Em foto el tall de carn al davant. I tant, hi ha una apurada. I d'una mala hòstia, que flipes. Ara ja ho veiem una mica diferent, eh, Xispi? Ah, sí, has d'entrar a la solució i tot. Bueno, ja a veure si trobem el cotxe. Però trobar el cotxe ara ja és igual. Ara, com que ja hem menjat, ja farem. Bueno, doncs hem dinat, pas mal. Mira, bé. Sí, molt bé, però ara... Sí, en el desert. Han de trobar el cotxe. Si em passen de coses a la mare del Tano. Bueno, així em vas tu. Ara que ja hem dinat, tot es veu diferent i me la pela tot. No, a mi no me la pela. O sigui, no. No siguis drames, no siguis drames. Que després surt a la tele i es pensa la gent que estem superpreocupats. Estic zero preocupat ara. Estic per buscar un banc i fer la migdiada, mira què et dic. Sembla de broma, però no ho és. Hem tardat més de mitja hora en trobar que hem anat prou ràpid. Al final ens hem dividit tu cap aquí i jo cap allà. Jo ara ja patia, perquè només tinc un 5% o un 4% de bateria, i què veuràs tu? Només falta que ens perdem els dos aquí. I no hi ha manera de trobar-nos ni trobar el cotxe, i al final ella, que és una màquina, va en Xispi, a trobar-la. Busqui furgo, està allà baix. Ui, bueno, pobre. Anem a veure si li posem benzina, butllem les aigües del poti i go home. Pues bueno, família, després de molts quilòmetres, haver perdut la furgo, haver-la trobat, ja som a puesto. Costat, eh? Però bueno, ens ho hem passat molt bé. Sí. Han sigut unes vacances superguais, les necessitàvem. Sí, feia quants anys feia que no marxem? 3 anys. Era el tercer estiu que no podíem per circumstàncies familiars. I res, ja estem a Cambridge, uns dies més de chill. Fot una calor aquí, tio, t'ho juro, és que no sé. I estem a 29 graus, les 10:30 de la nit, a les 11, amb el bé que estàvem allà dalt amb sudadera. De suadora. Però bueno, família,
Subscriviu-vos, like, xin-xin, i com sempre diem, 1, 2, 3...